Ens hem cremat, som aquí perquè ens ho creiem i perquè creiem que hem fet molta feina. Sí que potser no hem fet grans coses, però nosaltres, que érem un poble petit, que veníem de 20 i pico d'anys de governs de majories absolutes del PSC, era un desgavell. Qualsevol catifa que aixecaves era un drama. Llavors, en primer lloc ens ha tocat gestionar el dia a dia, que és el que hem pogut fer, i recol·locar i ordenar coses. Com a gestors, com deia l'Isaac abans, penso que som molt millors que els que hi ha hagut. Primer perquè som més autoexigents i perquè tenim clares com volem fer les coses, les volem fer ben fetes. A partir d'aquí, suposo que ja cap a aquest segon any que estem estat a govern, hem pogut començar a aplicar algunes polítiques i realment hem fet coses que potser no ens esperàvem que les haguéssim pogut fer, com licitar un porta a porta en menys d'un any, tenint l'oposició primer en contra, estem governant en minoria i hem aconseguit aquest vot favorable, hem obert el tema de participació ciutadana creant un Consell d'Infants, ens plantegem remunicipalitzar l'aigua, que el 2023 ens caduca el contracte amb Agbar-Sorea, tenim una petita central hidroelèctrica que estarem treballant amb el Jordi Pujol per un tema de recuperar-la. Llavors, sí que et cremes i penses no has fet gaire, però si mires enrere, penso que hi ha la part positiva que hem fet moltes coses. Al nostre poble no s'havia fet pràcticament res. Els que venien a seure's, a cremar cadira, a cobrar un sou i a fer unes festes majors molt maques, però bàsicament no havíem fet res més. Què en traiem de tot això? Jo penso que és positiu, que siguem a govern, i el fet de tindre l'alcaldia, com comentàvem abans a fora, doncs t'afavoreix moltíssim quan la tens o quan no la tens, perquè se't blinden moltes coses, si no. Dificultats moltíssimes, perquè l'administració és la que és, perquè les secretàries interventores o secretaris en la majoria d'ajuntaments són els que són i els que ens hem trobat doncs ja sabem com funciona. I limitacions moltes, perquè si tens un ajuntament sanejat avui en dia, amb la rigidesa financera que tenim, tampoc no pots fer el que voldries. Però, bueno, traiem la part positiva, jo penso que hem de ser-hi.